El meu desig és tenir temps per a les coses importants. I en el meu cas, el meu desig és seguir millorant la recerca i la docència. Tenir cura de les altres persones. Que és que l'amabilitat sigui el leitmotiv de tothom. Jo desitjo que el 2025 la gent de València recobri la normalitat. I jo desitjo que des de l'arquitectura els puguem ajudar. M'agradaria tenir força per acabar el TFM i el màster que estic fent per tal de començar els meus estudis de doctorat. M'agradaria deixar de preparar assignatures noves, que ja en tinc prou. És salut i encert. Jo desitjo per aquest 2025 que els estudiants s'ho passen bé a la universitat. Jo desitjo que tothom es trobi a gust. Desitgem que els nostres estudiants Pugui trobar el seu lloc per créixer tant personal com professionalment. I jo desitjo que el servei de Rodalies funcioni millor i que no haguem d'esperar a tenir els titulars de la titulació de sistemes ferroviaris. Poder seguir donant suport als nostres estudiants. Doncs un any de moltes recerques i moltes descobertes. Pau per tot el món. Que aprendamos a ser felices con lo que tengamos. Que la recerca i les coses que fem aquí a l'escola serveixin per contribuir a la pau i a un desenvolupament sostenible. Es seguir construyendo un mundo mejor para todos. Pues me gustaría rejuvenecer 20 años. 2025, ple de projectes, expectatives i papers. A tota màquina. Bona prova! Un món amb més eficiència energètica. Seguir encoratjant el talent científic femení. Poder continuar amb el nivell que tenim tant de l'estudiantat com del professorat. Salut, bona companyia i compromís social. Una societat més igualitària i molt més sostenible i esperem que totes i tots puguem treballar per aquest fi comú. A mi m'agradaria que pel 2025 ens adaptéssim plenament a tots els reptes ambientals que ens esperen al segle XXI. Tinguem una societat més justa, sostenible i també amb accés a educació de qualitat per a tothom. El meu desig pel 2025 és que l'OPC continuï formant persones amb ganes de canviar el món, perquè sigui més solidari, més just, més equitatiu i més sostenible. I així continuem contribuint a millorar la vida de la gent.